La història de la conservació i el manteniment de la principal institució cultural de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans, durant els primers anys de l'ocupació franquista de Catalunya, no s'explica sense el compromís i el mecenatge de Maria Teresa Sabat i Salines, nascuda a Igualada l'any 1911. Durant les dècades dels 20 i dels 30 del segle XX, Sabat ja era coneguda per la seva intensa tasca d'activisme cultural català. Però amb l'ocupació franquista de Catalunya, l'any 1939, es va haver d'exiliar amb el seu marit, l'advocat catalanista Pere Puig i Quintana. La història entre Sabat i l'Institut comença precisament el 1943, al retorn de l'exili. En aquell moment, la duríssima repressió política i cultural franquista i el tràgic paisatge social i econòmic de la postguerra feien impossible qualsevol iniciativa de recuperació de la catalanitat. El matrimoni Puig-Sabat, lluny de desanimar-se, van esmerçar tots els seus esforços i tots els seus recursos econòmics en la recuperació de l'activitat de la institució. La seu de l'Institut d'Estudis Catalans, al carrer del Carme, havia estat confiscada pel règim franquista i Maria Teresa Sabat va crear una xarxa formada per vivendes particulars que, de forma clandestina, van impulsar la continuïtat de la institució. En aquella tasca van comptar amb el suport d'importants personalitats de la vida econòmica catalana com Fèlix Millet o Maurici Serrahima, i conjuntament van crear l'entitat clandestina Benèfica Minerva, que reunia l'Institut d'Estudis Catalans, Estudis Universitaris Catalans i l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, il·legalitzades pel règim franquista després de l'ocupació del país. L'any 1982, l'Institut d'Estudis Catalans va recuperar la seva històrica seu al carrer del Carme. S'havia travessat el difícil túnel de la dictadura franquista i la institució s'obria a un futur nou i prometedor que no hauria estat possible sense el compromís de Maria Teresa Sabat. Així ho reconeixeria l'any 2011 Muriel Casals, en aquell moment presidenta d'Òmnium Cultural.